Bienvenidas, bienvenidos al Raccoon del Yoke, bienvenidos a Insomnies de Path Games Importante y en primer lugar deciros que esta pequeña reseña, este pequeño gameplay Donde analizaremos un poco lo que nos hemos encontrado al jugar este juego Va a ser en catalán, y es que aprovecharemos que Path Games ha puesto como idioma también subtitulado catalán Para hacer algo especial en este canal del Raccoon del Joke. así que... Primero doy sinceramente disculpar si buscabais algo en castellano, estáis acostumbrados a escucharnos en castellano, vamos a hacer este especial en catalán y si buscáis un gameplay en castellano seguramente otros canales encontraréis gameplays, análisis del juego en castellano. Deciros también que aprovecho la, el momento para deciros que vamos a tener a Insomnis en el próximo programa eh, de iVox de nuestro podcast, vamos a tener a la gente que ha desarrollado el juego, así que... Será una buena oportunidad, ¿no? Para que nos cuenten curiosidades del juego y, y, y. más cosillas que iremos preguntando. Así que os invitamos a escuchar el programa próximo que vamos a tener en iBox. Ve, Dons, ya es hora de comenzar Insomnis de Path Games. Eh. En primer York, Os eh, podrían di que. Nosotros ya nos han pasado al juego, ya han la encumplatad. Y han serrada bastante, han sagrado bastante para que... aporta algunes situacions que no havíem vist encara en altres jocs del mateix estil. Val? Nosaltres ja veureu aquí el menú que fica nova partida, fica continuar, opcions i extras. Si volem donar-li a continuar, com que ja ens l'hem passat, ja no ens deixa. De fet, li estic donant la... el botó, però no hi ha manera. I bé, així l'únic que ens deixa fer és començar nova partida. I és un avís, i és un avís perquè eh, si us passeu el joc i voleu tirar enrere per dir, ostres, vull veure els altres finals que pot haver-hi en el joc, eh, que sapigueu que una vegada arribeu al final l'heu de començar des del principi. Així que ho tingueu en compte i, i que ho tingueu així previst, que si voleu fer els varis finals que, que, us aconseguireu els trofeus del, del joc, pues que sapigueu que haureu de passar una altra vegada tota la història. Val? Comencem la partida, però abans de tot dir-vos que el que ens hem trobat en el joc és és pròpiament dit una aventura de terror. Jo no considero que aquest joc sigui de terror 100%. I és que l'apartat d'espant que pot produir no? eh, els denominats sustos, no? <laughs> eh, no en trobeu, no en trobareu gaire, si és més una atmosfera fosca, on jo crec que la part més de por és el fet de conèixer realment la història, la història d'aquesta mansió, i us recomanem, us el recomanem totalment eh, s'està tot en primera persona i aporta una cosa bastant diferent a altres jocs de l'estil i és que si coneixeu bastant bé porta, portem de moda uns 10 anys aproximadament sobretot a la, aquí a Catalunya, a Barcelona els denominats sales d'escape room i jo crec que aquest joc veu bastant de la font de diverses sales no? i és que bueno, de fet nosaltres, tant Sergi com jo n'hem fet aproximadament 60-70 sales tranquil·lament, podem haver fet, i hem trobat alguns detalls que ens recorden bastant en algunes. O sigui, jo crec que sincerament, i ja les d'aquí, que els desenvolupadors del joc han, han, begut, han begut bastant d'aquestes fonts i, i ho han pogut produir no? en, a, en aquest joc, i són cosetes i detalls que ens han agradat molt. I de fet, crec que mm, té bona nota de part nostra pel fet que, sincerament, a nosaltres, com que ens agrada molt els escape rooms i ens agrada molt aquest tipus de gènere, ja sobre en primera persona i, i les històries fosques, eh, històries de que al principi sembla una cosa però al final és una altra, doncs jo crec que és el que ens ha acabat de convèncer i, i poder dir-vos a tots i a totes que és realment una gran proposta i una gran troballa d'aquest any. Personalment, jo crec que serà el top, estarà dins del top 10 de jocs que m'he passat aquest any i amb això us vull dir tot. Bé, anem a començar una nova partida perquè veieu una mica l'estètica del joc, eh, com es, una mica es desenvolupa i tot. I, bueno, veieu, pues, comença així, una introducció ja en plan, eh, anem a entrar ja a la mansió directament, sense <laughs> preàmbuls. I una bona manera d'entrar, eh? Insomnies, game by Fast Games. Yes, direct, eh? O sigui, or Hi, Joe. It's Elizabeth Finch, your grandfather's lawyer. We spoke a few days ago, and like I told you, we did the reading of the will today. He bequeathed his manor at South Matslock, just. come offices to sign some documents and to pick up the keys. Farewell, Joe. Bueno, volia estar en silenci perquè escoltéssiu una mica o poguéssiu llegir com comença la història i és que, bé, no es mort i ens ha deixat d'herència la mansió eh, i que vinguéssim a firmar els papers de l'herència i que ens donarien les claus, val? Així comença el joc i ja en si, pues, et pots començar a imaginar que serà algo diferent, serà algo diferent tot i que recorda, no? Recorda jocs com per l'estètica, eh? com Layers of Fear, Gone Home, que són walking simulators que hem jugat aquí a casa, no? I bueno, i així comença la història, o sigui, prem perdona, per encendre la llanterna i com veieu, aquí tenim la porta una mica per entrar a la mansió, tot i que ara mateix no ens deixen, no? Eh, és un joc de que sobretot rebusqueu bastant, eh, analitzeu, eh, reviseu tot el que, us, el que vul, trobeu, armaris i tot. Val? Ara mateix no ens deixen, val? però com veureu quan entrem a la casa, veus aquí tenim la clau, val? ja l'agafem, i aquí en un altre calaix pues, anar revisant. No? Eh, podreu trobar pues, solucions, no? de dir, vale, com s'obre la casa. No? Pues, per exemple, heu de venir aquí, Ja hem la llum. De moment no ens deixen entrar. I aquí sí, perquè tenim la clau, val? Això és la, la porta de sortida, jo ara m'estava confonent. <laughs> I bé, i aquí comença una mica l'estil del joc. Com veieu, és un joc bastant fet fosc, no que, fet, bueno, que ara ens diuen el pas del temps s'ha destrossat, etcètera, no m'ha donat temps a, a llegir-ho. Però bé, és un joc, jo us dic, que teniu una mansió per investigar totalment, val? De fet, bastantes portes estan obertes, com podeu veure, però hi haurà algunes, val? que les teniu tancades. Veus, la porta està tancada amb clau. Què significa? Pues bàsicament que haurem de buscar claus per poder obrir algunes portes. I aquí es passa el que nosaltres creiem que sembla un escape room, no? I és que hi haurà puzzles, hi haurà eh, devinalles, hi haurà pues, doncs, moltes maneres de, de poder no? buscar aquests objectes per poder seguir avançant. Nosaltres, de fet, doncs ja us recomanem que investigueu sobretot, tot, eh, busqueu caixes, busqueu armaris, calaixos, tot el que sigui per... Veus, bueno, sembla com si, algú, com si ningú hagués entrat en aquesta cuina des de fa molt de temps. Bueno, es va narrant una mica la història, val? que sí que hem trobat nosaltres que la, la narració del personatge podria haver sigut algo millor, no? algo que produeix més èmfasis, més emocions, no? Eh, clar, t'acabes d'entrar una... Ara no, ara mateix no, perquè clar, acabes d'entrar i tu no t'imagines res del que passarà pròximament, no? Però sí que després, en algunes situacions que no narrarem ni explicarem aquí, eh, sí que és veritat que necessitàvem alguna més d'emoció, no? O alguna més de por en algunes situacions que es troba. I és un personatge que queda com una mica molt fred, no? Molt fred en la narració d'alguns moments, no? és una que potser hauria de millorar aquest joc. Però bé, bueno, que per ser un dels primers de Path Games, la veritat és que està bastant bé. I jo crec que aquestes cosetes les anotaran pròximament per un futur fer altres jocs que ja re realment, a mi ja us dic, m'ha agradat molt i que les pròximes propostes m'agradaria estar atent perquè, perquè a mi pues, doncs, m'ha semblat una molt bona proposta. Bé, bueno, com veieu, pues, doncs, se trata d'investigar, anar buscant objectes, anar obrint, veus, aquí tenim una ampolla, molt bé, enrere, i aquí doncs, pues, anar buscant armaris, anar... anar, mirant tot el que ha d'això. Veus? Aquí tenim, per exemple, no? un llibre... Bueno. No us diré res, sobretot no us diré res per si el voleu jugar vosaltres, que sigui important. No us diré res si aquest llibre és important o no, no us diré res si aquesta ampolla és, és, important o no, simplement és perquè veieu una mica l'estètica del joc i el, i el dit, no? que són, és un joc que recorda molt a altres propostes com Layers of Fear, Gone Home, eh, propostes de mansions no? que s'ha d'investigar. Aquí, com veieu, doncs, tenim un altre cartell de gelats. Val? I es tracta d'investigar, no? Bàsicament, aquí tenim un telèfon, val? que ja us dic, que us faig el primer spoiler del d'això, que els telèfons serveixen per guardar la partida. És que la partida no es guarda automàticament. Haureu de buscar els telèfons per guardar la partida, no? Com veieu, doncs, anem entrant a l'habitació, si se tracta d'investigar, buscar, eh, rebuscar bastant bé, sobretot. I, com veieu, aquí passa alguna cosa. No passa res, no? Molt bé, aquí tenim un altre botó i no passa res. Finestres, que es poden obrir. I aquí tenim un altre botó que també passa alguna cosa. Que servirà d'algú Sí, però no us diré el per què. Aquí tenim, com veieu, una ràdio que hem de buscar mm. les piles. La de la de la de pues, bueno, ja sabeu que teniu que buscar piles per fer-la funcionar. Com veieu, hi ha moltes coses, no? Mira, ja tenim un altre telèfon per guardar la partida. La toquem, perquè veieu, partida l·dassa, val? I aquí, pues, anar buscant, anar buscant sobretot objectes que ens serveixin per eh, resoldre eh, diferents coses que ens proposa el joc, no? Clar, per avançar necessitarem fer algunes coses, no? I és això, ja us dic, és joc de buscar i buscar i buscar, de comprovar, eh, i sobretot ja, amb, que no ho he dit abans, ja hem col·leccionables que hem de trobar, val? Els col·leccionables són importants per resoldre part de la història i a més a més pels trofeus que ens indiquen pues, normalment els jocs per fer el platino i coses d'aquest estil. Val? Pues ja et dic, eh? hi ha col·leccionables i aquí veus, fico estar, col·leccionables i, veus, per exemple, fica cartes del Joe, que jo, veureu que ja les tinc totes, val? O sigui, jo ja les he completat. Joguines, no? Eh? Ja les he completat totes. Eh, diaris de laboratori, doncs pues jo pues doncs em falta una. No vull ensenyar gaires, val? Perquè no, no vull fastidiar-vos la proposta, no? Clar, eh, a la primera vegada que passeu al joc, ja trobareu alguns detalls que aquí no en surten perquè jo ja els he aconseguit. Val? O sigui, que tingueu en compte això, que aquí ja sortiran ara mateix menys objectes. Per què? Per la sencera raó de que jo ja m'he passat el joc i ja, ja, els, i jo ja els he trobat. Però vaja, que vosaltres, sobretot, busqueu, busqueu, busqueu perquè trobareu objectes. De fet, i que serveixi com un petit espòiler, per aquesta zona d'aquí hi ha un objecte col·leccionable. Val? no surt aquí. Per què no surt? Perquè jo ja el tinc. Però sobretot busqueu. I ja no us dic res més d'on estan els col·leccionables, eh? que avui que disfruteu la història pròpiament dita. Eh... Bueno, com veieu, un piano... Aquí ensenyala algo que haurem de fer, però com que no ho tenim, no podem fer res. I bueno, ja, us, ja podeu veure que es rebusca calaixos, obrir... Aquí podia haver hagut alguna o no, això ja no us diré. Però vaja, buscar, buscar... I manera de resoldre, no? Tenim aquí la porta tancada, allà tenim un pis de dalt. Us l'ensenyo una mica així per, per sobre, tot i que no faré gaire cosa perquè no vull espatjar la història. Però vaja, com podeu observar, tenim molta zona que explorar. Coses estranyes, com una porta dibuixada aquí a la paret. Eh, no us penso dir tampoc el per què, però vaja, que podeu veure una mica la història. Bedroom, habitació, i etc etc. Ja us dic, no penso de xifrar la història, aquí una altra porta tancada, ja hi haurà algun moment que segurament s'obrirà. Eh... Petit anàlisi. Us he volgut ensenyar una mica com es desenvolupa el joc. Eh... Ja veieu, mireu, aquí hi ha un document. Si pot llegir el text. Eh... Jo, Roman Castelvet, actualment resident a la Casa d'Orfres de la família Castelvet, onça del carrer Concòrdia. Eh, li centre del Regne Unit en ple ús dels meves facultats mentals i de la meva memòria, major de 18 anys o realment casat i sense estar sotmès a coacció, amenaça, frau, error o influència indeguda, faig, publico i declaro la meva última voluntat i revoco tots els testaments i codicis fa fets anteriorment per mi. Primer ordeno, però no exigeixo, que les meves despeses de la meva última malaltia i funeral, les despeses de l'administració del meu patrimoni i tots els meus i tots els impostos sobre el patrimoni, l'herència i els altres impostos similars que hagin de pagar-se respecte als béns pertanyents al meu patrimoni i tal. Bueno, és una herència, val? O sigui, aquí és el document de l'herència de l'avi que li fa amb, amb, la persona que són nosaltres, val? Eh, molts documents són part important del joc, sobretot llegir-los perquè llegir-los tots perquè és, entendreu millor la història, o sigui, rebusqueu, rebusqueu bé els documents perquè són importants. Aquí no sé què hi havia. bueno, aquí tenim un altre document. Arquitectura George Trevor, factura, Roman Castelvet, descripció, estudis previs, exhibició dels bossos i plans a l'escala, etc etc. Són documents que són part important també de, del joc d'insomnis. bueno, això era una, una petita guia de, perquè veieu què és el que us trobareu. Ja veieu que no és un joc plenament de terror, sinó que hem pogut rebuscar ja gran part de la, de la mansió. Ja hem trobat algunes portes que no s'obren. Sobretot és fosc, és fosc i té aquesta aparença no? de, de foscositat i que val la pena val la pena investigar, val la pena de jugar. Eh, ja veieu que té gran part d'Escape Room tot i que no és un escape room pròpiament dit, perquè és una aventura en primera persona de terror, però bueno, hem, hem volgut afegir no? aquest aspecte de que hi ha gran part d'escape room i és que hem de fer moltes activitats, moltes coses, hem de rebuscar i trobar coses per poder obrir una porta, poder accedir a una part que està ara mateix tancada, eh, poder fer funcionar com hem vist una ràdio, aquí tenim alguna que podríem dir que sembla que aquí haurien de fer una partitura, potser per tocar alguna cosa del piano, potser, no us ho dic com una afirmació, val per poder potser fer algun moviment o alguna cosa que alteri el resultat d'algú de l'habitació o de la casa, o sigui, com veieu s'han de fer coses i per no obrir, no? per poder anar avançant en la història. No és lineal, com podeu veure, perquè clar, hem pogut avançar, hem pogut obrir ja bastantes habitacions per aquesta zona de la planta baixa de, de la mansió, però sí que té part de lineal perquè clar, si volem avançar, per exemple, com us he ensenyat abans, en aquesta habitació que està tancada, alguna cosa haurem de fer per poder obrir aquesta habitació. I si segurament aquí dins hi ha algú que ens farà poder seguir avançant en el joc. O sigui, el que hem de fer és trobar quins són els primers passos de la història per poder seguir avançant. I això és una situació semilineal, no? Perquè sí que ens deixa explorar part de la mansió, però segurament haurem de trobar dos o tres coses que ens permetran fer un primer pas a seguir obrint no, el camí que ens queda marcat en aquesta història. Recordar-vos també, abans d'acabar aquest petit anàlisi, aquesta petita ressenya del joc, que eh, té varis finals, com hem dit al principi, i segons el que anem elegint o no, el que anem trobant, podrem, podrem elegir pues, diverses coses que, no, que influiran en el final del joc. No us penso dir res més, perquè vull que ho trobeu vosaltres, i dir-vos que, sobretot, no és un joc llarg, és un joc d'una duració més o menys curta. A nosaltres entre 3-4 hores ens ha costat acabar-lo. Eh, és veritat que pots quedar encallat no? en algunes situacions, en algunes zones, però vaja, que busquen bé, trobeu, eh, trencar-vos el cap... Eh, no és un joc de... que massa ajudeu-me que hagueu de sortir corrent d'algun lloc, o sigui que no us preocupeu per això. Eh, Preocupeu-vos en... sobretot en observació, en resolu... resolució de, de propostes, resolució d'endevinalles, de, de, de vinalles, eh, és més aquest estil, és més de puzzles, de coses d'aquest estil. Així que no us preocupeu per si heu de fotre el camp corrent d'aquí, que no, no passarà, però sí que l'atmosfera no, del joc us farà introduir bastant en aquesta proposta i sobretot la història val la pena que la disfruteu. Eh, no us deixeu enganyar, eh, és una proposta bastant acceptable, no us deixeu enganyar per la duració de 2, 3, 4, 5 hores depenent el moment, perquè jo crec que com a proposta està prou bé, eh, no queda lluny de propostes d'estudis, podríem dir, estar amb més renom, sí que és veritat que es nota que és un primer joc, però vaja, que si segueixen aquest camí Path Games, crec que poden arribar a juny, i només amb aquesta proposta, aquí a casa ens ha agradat moltíssim i amb moltes ganes de, de veure futurs futurs propostes d'aquest estudi perquè realment, si segueixen aquest camí establert, aquí a casa els disfrutarem molt, els disfrutarem molt, així que, que bueno, els animem des d'aquí a, a que tirin endavant amb aquestes propostes i, i a seguir pues això, a seguir aquest camí complicat que és treure llocs i i que segueixin endavant perquè val la pena, val la pena i sobretot quan veus l'acabat final, eh, et dones compte que estàs dintre d'una proposta diferent, es nota que estan en PlayStation Talents i, i res, res, pues animar-vos i a seguir endavant, animar-vos a provar el joc Insomnis de Path Games i fins aquí una mica el que volia, el que volia traslladar amb aquest petit gameplay, amb aquesta petita proposta de de ressenya en català, i és que proveu-lo, podeu, tenen tot d'idiomes, castellà, català, anglès, o sigui, ho podeu provar de la manera que vulgueu, i res, pues, fins aquí. Eh, a la Store ara mateix es troba 14 euros. No sé si hi hauran rebaixes o no. A nosaltres ens han deixat cedit ha una còpia per poder-lo provar i poder fer aquest anàlisi. Dir-vos que trobareu aquest anàlisi aquí al racunt del joc. També trobareu un petit, una petita ressenya a bonus level escrita. I això, el que hem dit al principi, que tindrem una entrevista al pròxim podcast del racunt del joc a iBox i a Podimo, i que si tot va bé, aproximadament serà la propera setmana. He de posar-me en contacte amb ells, perquè ja vaig dir que primer abans de fer l'entrevista volíem acabar-nos el joc, tant a Sergi com a mi ens ha agradat bastant, i això doncs, serà el pròxim que parlarem de, del podcast, també, per d'Insomnis. Aquí teniu aquest gameplay una mica d'Arsenya, perquè ja hagueu vist una mica com es desenvoluparà el joc. No vull ensenyar gaire cosa més, perquè jo vull que disfruteu vosaltres d'aquesta aventura, i, i dir-vos que gràcies, gràcies per... Haber estado aquí a nosaltres, eh, gracias por si lo habéis visto un rato en, en catalán y habéis podido ver un poco también el juego. Y nada, despedirnos fins la propera, fins la propera, que hará un análisis a Wii, de... bueno un análisis. Eh, Tendremos a Eric eh, aquí en directa para la PlayStation 2 y os invito a Shokka. también sigáis allá en directa a nosaltres. Eh, moltíssimes, moltíssimes gràcies per haver estat aquí aquesta estoneta aquí amb nosaltres veient jugar una mica la proposta d'Insomnis i ens veiem en futurs vídeos per aquí al canal. Gràcies, gràcies a tothom per haver estat aquí amb nosaltres. Ciao.